Bona tarda. Avui estem de celebració i què és el que celebrem? Doncs celebrem un personatge molt singular, un personatge que, bé, per tots vostès suposo que el tenen molt present, però pels que no som de Monistrol i ens dediquem a afers relacionats amb la música, també és un personatge de primera magnitud, un personatge també que està molt present. Qui era aquest personatge? I per què? I això és el que vull explicar-vos ja ara. Perquè avui el que celebrem és, bàsicament, un concert, naturalment. I per què? Doncs perquè una de les facetes, una de les vessants més interessants o amb més projecció, que li han donat més dimensió internacional a Joan Carles Amat, és el seu famosíssim tractat de guitarra. En una edició que es va publicar quan ell encara era viu, l'any 1639, tenia 67 anys, 3 anys abans del seu traspàs, en un pròleg, en una carta prologal que algú que el va conèixer, Fra Leandro de Sant Martín, que li va encarregar, segurament el mateix Joan Carles Amat, diu això: he leído atentamente su tratadillo, petit tractat, muchas veces, y siempre hallo en él una música tan bien puesta y ordenada según las leyes de ella, de la música, que muestran claramente su ingenio. Haber trabajado mucho en sus tiernos años, pues sé, de cierto, que ya a edad de 7 tocaba y cantaba con lindo aire, señal claro de lo que digo, y de no haber estado ocioso todo el tiempo que ha vivido y que vive, pues ha sacado a la luz tantos tratadillos, así en cosas de música como de aritmética, astrología y poesía. Pues en esta dio 400 aforismos catalanes, proverbios muy morales, más de 20 veces impresos. Això ho diu l'any 1639, quan l'edició dels 400 aforismes, la primera coneguda almenys, és de l'any 1436. 20 reimpressions o 20 reedicions en 3 anys realment era un èxit. Qui era aquest personatge? O com ens l'hem d'imaginar? Jo me l'imagino un personatge, naturalment, treballador. Podia haver-ne molts altres, igualment treballadors, però especialment curiós i especialment intuïtiu. Metge de professió, ciutadà de vocació, compromès amb 1000 iniciatives cíviques aquí a Monistrol, sobretot, autor dels 400 aforismes, també amb una voluntat moral, didàctica, tant, metge de professió, ciutadà de vocació i, podríem dir, artista, creador, músic per inclinació. I en totes aquestes vessants, allò que va demostrar d'una forma més vehement és que era una persona pràctica, pragmàtica, una persona que no s'entretenia potser en l'exhibició erudita tan habitual en els tractats i en la literatura, en totes les disciplines d'aquesta època, finals del Renaixement, finals del segle XVI, principis del Barroc, principis del segle XVII. El Tractat de Medicina, per exemple, és un tractat condicionat, naturalment, per l'època i pel moment en què ell l'escriu i el lloc. Espanya, molt sotmesa a una rigorositat religiosa i poc inclinada, podríem dir, a les novetats de la medicina que s'estaven produint en altres llocs, però dona solucions, resultats pràctics als problemes que se li plantegen. Els 400 aforismes, que van ser també una peça literària, una obra reeditada i utilitzada fins al segle XIX com a eina d'ensenyament, de llegir i escriure, per ensenyar l'idioma, per ensenyar tantes coses, amb un rerefons moral també, però en realitat els aforismes no deixa de ser una mena d'art de ben viure i de ben obrar. I en això Joan Carles Amat també mostra una certa perspectiva diferent, perquè el que estava més de moda en aquest moment eren els arts de ben morir.
I aquí a Catalunya en teníem allò, bons exemples, d'arts de tenor. I ell no fa un art de ben viure, amb aquestes instruccions, amb aquests proverbis, amb aquestes frases que ara hem tingut el goig de recrear. És allò, hi ha alguna cosa que vibre també. Com també hi és en la tercera pota editorial de Joan Carles Amat, que és el seu tractat de guitarra. El tractat de medicina, 1623, el tractat dels aforismes, 1636, i el tractat de guitarra, presumiblement 1596. Molt primerenc. I també té la mateixa entitat o la mateixa direcció, una eina pràctica per fer viure i per fer fluir la música de tanta i tanta gent que sense una formació musical sèria, erudita, formal, no hagués tingut ocasió de gaudir possiblement d'aquesta música. I el tractat de Joan Carles Amat justament juga en aquesta direcció. Tractat o tractadillo, tots són opuscles, tots són allò llibres breus que es reediten múltiples vegades, perquè possiblement també una altra de les vessants del caràcter, de la manera de ser de Joan Carles Amat, una certa humilitat. Fa coses que serveixin, però sense cap escarafall. Utilitzant un dels seus aforismes, i possiblement se'l podia aplicar, era més val, aquests eren els aforismes catalans, més val ser cua de lluç que cap d'avestrús. El tractat de guitarra, com els deia, 1596 sembla que va ser la primera edició. Les primeres edicions conegudes, dels quals s'han conservat exemplars, són una mica més tard, ja ben entrat el segle XVII, durant el primer quart del segle XVII, i en un moment es produeix, s'imprimeix i es difon i es comença a difondre en un moment molt màgic, un moment molt especial del trànsit del Renaixement al Barroc, en aquesta transició cap a la modernitat, cap a una altra modernitat que en la música està molt marcada. És de la música que hem escoltat ara, aquesta música per a llaüt, o per instruments que en aquell moment, i encara durant un temps, encara durant el barroc, es consideraven allò com més elevats, com més dignes, com més pomposos que la guitarra, que era un instrument humil, que era un instrument més popular, si volen, aquests instruments que feien com el llaüt, com la viola de mà, que feien una literatura immensa, una literatura, diguem-ne, molt cuidada i molt elaborada, però en aquest moment es comença a fer una transició. I es comença a fer una transició cap a una certa modalitat, una nova manera de veure, d'escoltar i de tocar la música. I aquest tocar la música és el que més ens importa, perquè Joan Carles Amat no va ser un compositor, o almenys no ho sabem, no en tenim constància, no ens han restat la seva obra, no podem escoltar la seva música, però en canvi sí que es va dedicar a ensenyar, com aprendre a tocar un instrument. Per tant, aquesta nova manera de veure, escoltar i tocar la música, Joan Carles Amat hi té molt a veure. Aquesta dimensió vertical, aquesta dimensió més d'acords en lloc, diguem-ne, d'aquests passatges melòdics que anaven poblant, que havien poblat tota la música del període anterior del Renaixement. Una música amb un dinamisme diferent, una música també que se va inclinant cap a la melodia, cap a l'expressió del jo. És justament en aquesta cruïlla del segle XVI cap al segle XVII, en el moment també que comença a aparèixer el jo, diverses manifestacions del jo, que és el període barroc, que és el període d'aquesta nova modernitat, allí està. Molt primerencament, allí està Joan Carles Amat, en aquesta expressió del jo. El que es va trobar Joan Carles Amat és la guitarra renaixentista, una guitarra de 4 ordres, amb 4 diguem-ne, cordes dobles, amb una literatura ja específica, molt associada al popular. Mirant-se els músics seriosos, no? Potser es podien mirar de reüll la guitarra, però existia. I tenia un repertori, res a envejar, diferent, que arribava a uns aspectes diferents. Però ell ja comença, sense deixar de banda la guitarra de 4 ordres, la guitarra renaixentista, el seu tractat ja el titula
guitarra de 5 ordres, que ja és la guitarra barroca. El que després serà la guitarra espanyola del barroc, que no té res a veure amb la guitarra moderna, o poca cosa té a veure amb la guitarra moderna. Però en tots els seus tractats, en les edicions, en les múltiples edicions del seu tractat, es continua havent-hi un apèndix, no? Allò, amb 4 nocions, amb 4 idees, no? Sobre la guitarra renaixentista, sobre la guitarra antiga. Però ell tira cap endavant. Ell mira cap a la guitarra de 5 ordres i incorpora amb una gran facilitat molts elements que seran característiques de la guitarra barroca. Entre les virtuts del tractat de Joan Carles Amat, ser el primer, naturalment. Abans havia hagut algun altre autor italià que havia publicat, per exemple, una cosa semblant, un mètode semblant, no és un mètode, però bé, un repertori semblant, amb xifra també, amb signes en lloc d'en solfa, amb música. L'any 1606, Montesardo, els primers manuscrits són de finals del segle XVI, a Itàlia també, però Joan Carles Amat tot això ho capgira. No podem imaginar Joan Carles Amat com un músic o com un intel·lectual erudit que estava al cas de tot el que passava i de tot el que es publicava arreu d'Europa, especialment a Itàlia i a França també, que la guitarra tenia molt predicament, i per tant, diguem-ne, amb un munt de llibres a la prestatgeria i intentant fer alguna cosa amb tot això. No, segurament que la gran virtut de Joan Carles Amat és la intuïció, que va tindre alguna intuïció i el resultat va ser una transformació completa de la manera d'abordar l'instrument i el seu repertori. Per exemple, Joan Carles Amat és el primer en parlar del rasguejat en la guitarra. Per exemple, Joan Carles Amat és el primer en definir l'afinació de les cordes d'aquesta guitarra barroca. Per exemple, Joan Carles Amat és el primer en què utilitza un sistema de parlar de la música, de parlar de les notes, de parlar dels sons que produeix l'instrument, sense utilitzar, podríem dir, les andròmines conceptuals del període anterior. Molts altres músics, instrumentistes, tractats, mètodes per aprendre la guitarra, que inclús també pretenen ser fàcils i fer-los molt propers al públic, a un públic no coneixedor, no especialista, però utilitzen el llenguatge anterior, el llenguatge de la modalitat, el llenguatge de la polifonia, el llenguatge de la música litúrgica. Joan Carles Amat, possiblement per la seva formació mèdica, perquè va passar per la universitat, possiblement tenia una estructura mental científica, allò empírica, i idea un nou sistema que no el va treure d'enlloc, per pura intuïció, que serà després el que tindrà un llarguíssim recorregut, la forma d'organitzar les xifres, els 12 tons majors, els 12 tons menors, utilitzant xifres, nombres aràbics en lloc de lletres, que era el que es feia a Itàlia, l'alfabet italià per a l'escriptura de la música italiana. Tot això és nou. I d'una forma, insisteixo, solament intuïtiva, segurament no planificada però funciona. I va obrir les portes a tot un canvi de paradigma. Tot aquest repertori, com els deia, que s'escrivia amb xifres, amb tabulatures, no amb música, no amb pautats, no amb pentagrames, no amb solfa, va tindre un predicament enorme. Es calcula que hi ha més de 70.000 peces, 70.000 composicions escrites amb tabulatura, amb xifra. És un repertori enorme i el qual ens indica, diguem-ne, que les barreges entre música instrumental i música polifònica eren molt més freqüents. La historiografia normal ens ha explicat que hi havia la música instrumental i la música vocal, el Renaixement, i que eren dos paradigmes, dos mons que no es tocaven. Segurament que s'ha de revisar i s'ha de veure d'una altra manera. L'instrument, també aquesta música amb xifra, aquesta música a la que Joan Carles Amat també s'esforça en donar-li veu i que corri i que circuli, va tindre molta més importància de la que pensem. El gran Palestrina, el gran polifonista de finals de la segona meitat del segle XVI, en una carta va rebre un encàrrec del duc de Màntua, de Guillermo de Gonzaga, i per escriure unes misses dedicades a Santa Bàrbara. I en una carta a l'intermediari li diu al duc: he anat a casa del Palestrina i m'ha tocat amb el llaüt, en tabulatura, la missa que està composant per vostè. És difícil imaginar-se Palestrina, el gran músic de la Contrarreforma, tocant el llaüt, però això existia. És molt més important del que sembla, o del que ens han dit, o del que hem après. I aquí Joan Carles Amat hi té un paper important. I Joan Carles Amat s'ha encarregat de portar Monistrol
a la història de la música i els asseguro que poques poblacions de la dimensió de Monistrol, diguem-ne, són tan citades com el lloc de naixement d'aquest gran músic. Això és la guitarra i això és Joan Carles Amat. I no m'agradaria acabar sense llegir-los uns versos d'un sonet que possiblement va ser escrit pel mateix Joan Carles Amat, que incorpora en el seu tractat, que és un sonet que pronuncia, que emet la guitarra al lector d'aquest llibre. I els darrers versos diuen així. Verás que soy galana, guarda, guía, graciosa, gala, gracia, gallarda, gustosa, general, grata, guitarra. Moltes gràcies.